Tècnics de tots els departaments de la Mancomunitat han participat per a donar a conèixer els serveis que s'ofereixen a la ciutadania des de l'ens supramunicipal. Promoció econòmica i ocupació, justícia, turisme, sanitat, benestar social, joventut, depuració d'aigües i esports són les àrees de treball de la Mancomunitat. Entre els esdeveniments que s'han promocionat en la fira destaca la carrera dels arbres i castells, que enguany celebra la seva 12a edició. Es tracta d'una carrera per equips que es disputa l'últim cap de setmana de març durant un cap de setmana sencer i recorreixen 15 etapes prop de 200 quilòmetres passant per enclavaments emblemàtics de la comarca. La presidenta de la Mancomunitat i alcaldessa de Marines, María Dolores Celda, ha participat en la inauguració de la fira posant en valor el xicotet comerç de la comarca. Yo creo que cada día más el comercio local toma importancia y relevancia y tenemos que conseguir que con el apoyo de todas las administraciones, la autonómica, la local y en este caso la comarcal, nuestros comercios cada vez sean más fuertes, más potentes, que respondan a las necesidades de nuestros vecinos y realmente conseguir el objetivo de nuestros comercios, que es den vida a nuestros pueblos y nuestras ciudades. Tanmateix, per a l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona, realitzar aquest tipus d'esdeveniments és vital per acostar els comerços als veïns i veïnes. Yo digo siempre que el producto hay que promocionarlo, pero más allá del acto lúdico de que vamos a tener en la feria, lo que es que los poblanos y poblanas conozcan el comercio, que conozcan el comercio, que el comercio empiece a respirar. Yo creo que es una iniciativa, una herramienta como iniciativa para empezar perfectamente el año 2022. Nombrosos comerços de la Pobla de Vallbona han exposat els seus productes i serveis en els nombrosos estants de la fira. La Fira del Comerç Local de la Pobla de Vallbona, la veritat és que em pareix una iniciativa prou interessant perquè es podem donar a conèixer tots els comerços i així la gent de la població i urbanitzacions poden veure tot el que es podem oferir, que crec que són productes de qualitat. Y a nosotros en particular nos dona la opción de poder ser visibles. Estem molt agraïts y esperem que pasemos un buen día. Porque es una iniciativa genial para lanzar de nuevo al mercado nuevos productos que nos damos a conocer las empresas.